Un dia més, continuant pendents de la recerca d'Alejandro Diabarca, el presumpte assassí de la jove Anna Nicolai. A hores d'ara, la Guàrdia Civil centra els esforços en el nord de l'illa i ja ha batut pam a pam la zona de Salmofera, Port d'Alcúdia i també Can Picafort. En aquesta casa, propietat d'Alejandro Diabarca i situada a les rodalies de Muro, es podria veure com és el crim. Per això, la Guàrdia Civil pentina la zona des de fa 5 dies. De moment, però, els esforços no han donat cap resultat. El presumpte assassí d'Anna Nicolai continua desaparegut i a hores d'ara la zona de recerca s'ha ampliat a tot el nord de Mallorca. Es tem que pugui tornar a actuar i per això agents de paisà recorren nit i dia Can Picafort i Alcúdia. Fins i tot s'ha escorcollat un vaixell, propietat d'un amic del delinqüent. També s'ha extremat la vigilància a l'aeroport i al port de Palma per evitar que fugi de Mallorca. A més, ahir vàrem saber que agents especialitzats en aquest tipus de casos s'han traslladat a les illes procedents de la península per donar un cop de mà a la investigació. Recordem que, presumptament, Alejandro Diabarca hauria segrestat, mort i cremat la jove romanesa de 25 anys el passat dilluns. Des d'aleshores se'l cerca i la darrera pista apunta que es mou per l'illa amb un fort fiesta blanc.